Segons aquest avantprojecte que s'ha aprovat avui, els menors de 16 anys no podran accedir a les xarxes socials. En aquests moments el límit està en 14 anys i si s'aprova aquest text se n'hauran de tindre almenys 16. Però la Guàrdia Civil ha requerit també la presència dels dos gendres de Paquita perquè són uns grans coneixedors del terme i són una ajuda imprescindible per a optimitzar el treball d'estos animals que estem veient, perquè poden estar treballant entre 3 i 4 hores cada jornada. Tu proves el cotxe i ja t'imagines que estàs conduint-lo. Ja t'imagines que esteu fins i tot. Ixa olor a cotxe nou, no diré que és falsa, però qui utilitza l'olor a cotxe nou? És que venen cotxes de segona mà. Ahí està, perquè tu puges a veure el cotxe de segona mà com està i dius, està prou nou, perquè fa olor a nou. La menuda s'ha convertit en la passatgera més jove de l'MT. Faltaven aproximadament 20 minuts per a les 8 del matí. L'anomenat depredador sexual de Llíria té 69 anys i en la caserna de la Guàrdia Civil va reconèixer aquest mig segle d'abusos sexuals. En reconeix 5 casos. Totes les víctimes eren menors en el moment dels fets. Es tracta de la seva germana, la seva cunyada, la neta, una xiqueta amb diversitat funcional, una amiga de la neta i la filla d'uns amics amb qui havia estat de càmping. Els DNIs els furtaven de dues formes. La primera, físicament. I en la segona modalitat, ahí tenim un dels detinguts, el que feien era obtindre fotografies dels documents nacionals d'identitat. I si li fem la volta a la ruta 66 americana que tenim, home, 99. La ruta 99, ara aneu a veure, la ruta 99 és una ruta que recull les 24 poblacions que tenen menys de 100 habitants. En coneixem algunes. En coneixem algunes. Hem tractat de fer un mapa i ho hem tingut molt complicat. Ara veureu per què, perquè en esta pantalla, i mira que és gran, no cabia. La zona de cerca està, anem a recordar-ho, entre Torís i Alborats. Hi ha 3 punts clau, ara ho veureu en este grafisme, la caseta, on havia anat la família a passar el dia, el camp on estaven recollint fruita, i el punt on veuen Paquita per última volta. Avui era el torn dels pèrits, 2 de l'Institut de Medicina Legal de València i 2 contractats per la família de la víctima mortal. Un dels forenses de l'Institut de Medicina Legal confirma que Salvador mor per un quadre diarreic de llarga evolució. També diu que en l'autòpsia no es detecta cap motiu per a aquesta diarrea, la qual li provoca una fallada multiorgànica i, en definitiva, la mort. El seu objectiu principal eren centres comercials i, més concretament, botigues d'electrònica, informàtica, òptiques i farmàcies. Sabien on anaven. Robatoris que feien a la força i de nit i en els quals utilitzaven cotxes furtats prèviament. En una mateixa nit han arribat a furtar fins a 4 comerços. Tot i l'acord, avui han declarat els forenses de l'Institut de Medicina Legal de València per a confirmar que quan Teri va matar sa mare ho va fer amb totes les capacitats mentals, de coneixement i de voluntat intactes. Per què pren la decisió la instructora? Per 3 motius, ara ho veureu. Primer, perquè considera que no hi ha risc de fuga i, per tant, d'escapar de l'acció de la justícia. Segon, perquè no hi ha risc de destruir proves. I, en últim lloc, perquè no hi ha risc de reiteració delictiva. Els rius porten sediments que acaben en els embassaments, no acaben a la mar. Per tant, hi ha una falta de sediments ahí. I també, molt important, el canvi climàtic, tenim temporals cada vegada més freqüents i més forts. Va arribar a conduir, atenció, 44 quilòmetres en sentit contrari per la 7. Passaren per diverses poblacions, per Benijòfer, Rojals, Daia Nova, Almoradí, Catral, Crevillent i Elx. En el vídeo, que dura només 17 segons, es pot veure com el conductor kamikaze es creua amb 3 vehicles. Per sort, no consta cap accident provocat. Tu saps què passa, Ximo? Digues. Que això passa perquè la gent no te fa cas a tu. Ai, clar. Perquè no n'hi ha millor loteria Però bueno, això també. que el treball de cada dia. Això saps que és una